Safe naix de la idea de tindre un producte local produït en l'Horta de València per vendre en la ciutat de València i en aquest cas àrea metropolitana. El que persegueix és tindre un producte de qualitat fet en temporà i el que volem és que siga pues això, collit i servit. Jo crec que l'Horta de València no seria l'Horta de València sinó agrupa les séquies. És a dir, les séquies han condicionat totalment el paisatge que se viu en l'Horta de València. N'hi ha que tindre en compte que les séquies d'antes eren totes séquies de terra i entonces les séquies de terra havia que tindre el seu lloc i per això pues, els llauradors d'antes el que feien era pues, plantar vegetació en els seus cauces, en els vores del cauce de les séquies. Entonces, això condicionava pues, veure canyars, veure en fi, tipus d'arbres que estaven posats ahí perquè aguantaren els marxes de la séquia. Després, quan les séquies ja eren més xucotetes, que s'arribaven als camps o ja eren regadores, pues, havia un altre tipus de vegetació. Entonces, tot el paisatge que se pot disfrutar de l'horta ve donat en part per les séquies, per el manteniment de les séquies. Per mi és, avui actualment, la forma de reconèixer el valor agroecològic que té l'horta, o sigui, en tots els seus aspectes, el paisatgístic, el de diversitat, diguem, el de societat, perquè dins l'horta s'estructura un nucli social que el constitueixen els llauradors molt gran. En fi, per mi és molt important el tema agroecològic que representa. Sí.